Aquestes manifestacions les ha realitzat la presidenta de la Unió durant la presentació d'un llibre. Es tracta d'un manual que informa dels drets d'autors que els periodistes tenen sobre les seues obres. Per a la Unió, que ha elaborat el llibre en col·laboració amb la Societat General d'Autors, Internet és una gran font d'informació, però també un mitjà difícil de controlar en l'àmbit dels drets d'autor. I és que una vegada penjat una informació a la xarxa, el seu control sembla difícil. Siendo un primer trabajo, la verdad es que ahí... Simplemente es que conozcamos y sepamos que existen unos derechos, que hay una propiedad intelectual que nos reconoce y que lo que intentamos es que aquellos... Más que nada es que no usurpen nuestro trabajo con las nuevas tecnologías, que se hace probablemente mucho uso fraudulento tanto de imágenes como de cortes de voz o de artículos de prensa, ¿no?